En Xavi va quedar ferit greu una nit quan tornava de festa. El seu cotxe va sortir de la via. Y di vueltas de campana y bueno, ya me desperté aquí. Li va afectar la memòria, té tremolors i problemes auditius. Ahora no puedo ir a trabajar, no me puedo valer por sí solo. Més de 5.000 persones van patir ferides greus a les carreteres de l'Estat l'any passat. La meitat dels traumatismes cranoencefàlics i de les lesions medul·lars que es diagnostiquen són per accidents de trànsit. Un accident de trànsit que moltes vegades va associat a conductes de risc, per tant, associat a el que són alcohol i drogues. Cada dia moren a Espanya 2 persones en accidents de trànsit. Les sortides de via són les que generen més morts, seguides dels atropellaments a vianants. Mi hijo se despedía de mí en la puerta de casa, 2 motos que hacían una carrera ilegal. Una lo arrolló y la otra le pasó por encima y falleció prácticamente al instante. El seu fill tenia 16 anys. Los que se le muere su hijo o se lo matan no tienen nombre y para mí es el infierno en vida. A partir de entonces es el infierno en vida. He aprendido a tener paciencia que no la tenía. Perquè a la carretera el més important sempre és tornar.